com esteu, lluny vençuts. Esforço que les camises us bateguen a força que el món no coneixia. Si sospiteu què està passant, un bon amic us hauria d'explicar. Vas derrotar-me molt abans i era millors que vosaltres. Ser més graciós del ball, ser més salut i el que estic blanc. Veus comentaris més profunds, veus comentaris més banals, per concentrar l'atenció dels ulls, per tots els recursos naturals. Quan la derrota és enorme i aquí reconeix les forces de l'ordre i jo que competeixo. Jo he vist que tenim els talents, és veritat, important explicar-vos que som esplèndids, que som especials, i seria un crit d'aprofitar-ho, però tem que no s'escapa la diferència entre un protagonista, un gran amic, una gran batalla i un gran rival, un especialista. No es tracta de ser